Benvinguts una setmana més a Quilòmetre Zero. Obrirem edició Vivint in Situ, l'edició d'aquest any del Rally Barcelona Sitges, la 55a, amb autos d'abans del 1928. Coneixerem també en primera persona el buc insígnia del fabricant japonès Infiniti, l'FX30, i també els explicarem com sortir d'una situació complicada després de patir una mitja volcada, és a dir, que l'auto no queda rodes a l'aire del tot. Això i moltes més coses a partir d'ara, al seu programa, aquí, a Quilòmetre Zero. El Quilòmetre Zero ha vingut fins al centre de Barcelona per conèixer un dels crossovers més elegants i espectaculars dels que podem trobar per les carreteres europees. Som al Centre Infiniti Barcelona i som amb el seu gerent, amb el senyor Avari Reyes, que ens presentarà doncs, aquest model. Senyor Reyes, què tenim aquí darrere? Bon dia, benvinguts al Centre Infiniti Barcelona. Vull presentar el nou model de l'FX30 Diesel. És un crossover molt dels més deportius que hi ha al mercat europeu. El nou model FX incorpora la nova graella de la imatge de la marca, porta els faros de boira amb uns cromats especials, les llantes són de 20 polzades, porta el sensor de pàrquing tant davant com a de darrere, la clau és intel·ligent per poder entrar i sortir del cotxe, el portó de darrere és elèctric, això ens facilita molt per agafar totes les estres que portem al maleter o quan si venim carregats, doncs podem posar tota la compra dintre del maleter amb un simple botó que s'obre i se tanca. El sostre és elèctric, els frenos són frenos de disc a les quatre rodes amb uns pistons especials. Els motors de l'Infiniti FX, el dièsel incorpora un motor V6, un 3.000 centímetres cúbics de 238 cavalls. Les versions en gasolina estem parlant d'uns motors de 3.700 centímetres cúbics amb 320 cavalls, a l'V8, que són 5.000 centímetres cúbics amb 390 cavalls. Aquest motor dièsel de l'Infiniti FX, la veritat és que aconseguim uns consums molt ajustats, estem parlant d'un consum mixte urbano-interurbano de 9 litres, a més incorpora tota la tecnologia de l'equip de Fórmula 1 de l'equip Red Bull. L'equipament de l'Infiniti FX està molt bé, ja que incorpora dues memòries pels seients. Si conduïu dues persones, tens la possibilitat de memoritzar els seients retrovisors i volant a la seva comoditat. I si tens una altra persona, també pot fer el mateix. A més, incorpora quatre pujavidres elèctrics, retrovisors elèctrics i plegables. Tens la possibilitat d'ordres vocals, és a dir, portes un botó que amb la veu al cotxe li pots dir el que vols, si vols escoltar la ràdio, un CD, el music box, el navegador, el que necessitis. Tens la possibilitat. Incorpora també un navegador amb una pantalla de 7 polzades. El navegador aquest és tàctil, inclús es pot fer amb la veu, com he dit abans. Té 2 GB de memòria, incorpora la guia Michelin dintre d'aquest navegador, amb el qual podeu triar un hotel, un restaurant, i ell us portarà directament. Els seients són calefactats i ventilats, tot el tapissat és de pell. Doncs ja hem conegut de primera mà l'Infiniti FX30. Senyor Reyes, gràcies. Déu-n'hi-do quin model que tenen, Sí, senyor, moltes gràcies a vostès per conèixer el Centre Infiniti Barcelona. Doncs ara és moment de conèixer un model superior, l'FX50, l'auto del dues vegades campió del món de Fórmula 1, l'auto de Sebastian Vettel. La jove marca Infiniti s'ha obert pas decididament entre els grans fabricants del Japó. Amb el seu FX50, els enginyers i els dissenyadors de l'imperi del sol naixent anuncien un atac a gran escala al mercat europeu. Una primera pinzellada de geni. Han creat el vehicle esportiu utilitari més veloç del món, l'FX50 edició Sebastian Vettel. Un motor de 8 cilindres i 420 cavalls permet una velocitat punta superior a 300 km per hora. Aquest monstre de 2 tones i mitja s'embala de 0 a 100 en només 5,6 segons. I aquesta és la seva història. El que tenim en comú és la passió. Passió pel disseny,
passió pels cotxes i també la creativitat. Tinc l'FX50 a casa, el mateix cotxe que aquest, i m'entusiasma. A la Fórmula 1 tenim un gran equip d'enginyers al darrere, però és molt diferent intentar dissenyar un cotxe per molta gent, no tan sols per pilots professionals. És la primera vegada que canviem impressions i tenim una idea molt clara al cap. Perquè una cosa és el maneig i una altra el disseny. El disseny. Ja tenim uns quants esbossos i sabem per on tirar. Ha estat molt agradable trobar-me amb en Nakamura i contrastar les nostres opinions pel que fa al desenvolupament d'un cotxe. La idea és inspirar-se en un cotxe de carretera i mirar de potenciar-lo. I com que no sóc un especialista en la matèria, ja veurem què en surt al final. Tots els nostres dissenyadors i constructors del model van tenir l'ocasió d'estudiar el cotxe de Sebastian Vettel, que ens va servir d'inspiració. Ens va impressionar sobretot la manera com un Fórmula 1 està concebut per controlar la força d'adherència. La inspiració ens ve de la forma de l'aleró frontal. I aquí volem tenir un disseny semblant. Cal reflexionar sobre el que es veu i a tot plegat se li ha de donar un toc personal, un estil propi. I si pots posar la teva firma al cotxe, encara millor. Després d'haver examinat cotxes de Fórmula 1 i en particular el cotxe de curses que pilotava Sebastian Vettel, hem tingut la impressió que tots aquests cotxes tenen aspectes en comú pel que fa al disseny i que, per això, hauríem de modificar la circulació de l'aire. Vam haver de modificar el model d'argila i avui el veiem per primera vegada amb materials reals, com la fibra de carboni, i n'estic molt content. Aquest cotxe s'ha de convertir en un vehicle orientat cap a la potència, no en un cotxe artificial. Tot el que fem també ha de funcionar. He pogut seguir l'evolució del cotxe en un seguit de fotos i ja es pot veure com els detalls encaixen a la perfecció. Per acabar, encara hem de tenir una idea precisa pel que fa al color del cotxe. Hem discutit llargament aquesta qüestió, però és genial veure com el vehicle va prenent forma. Podíem triar entre diferents colors. I finalment ens hem decidit per aquest blanc mat. Les dues raons d'haver triat el blanc mat són perquè el cotxe així es veu molt especial i perquè el contrast entre el color del cotxe i els components de carboni resulta molt vistós. Avancem a bon ritme. Diria que ja hem completat un 95% del cotxe. Només falten petits detalls, com ara la ubicació dels rètols, la col·locació correcta dels gràfics i altres canvis menors. Avui la meva feina ja ha acabat. El temps que hem tingut fins a arribar a aquesta etapa de la fabricació ha estat extremament curt. Però avui el vehicle ja està a punt. I demà l'enviarem a Europa. Espero que sigui del gust de Sebastian Vettel. No cal dir que estic molt orgullós de l'equip que ha fabricat aquest cotxe. Trobo que és molt bonic tenir aquests dos cotxes l'un al costat de l'altre. Vam començar amb la planificació el mes de març i ara som al final d'agost. Entremig queden els esbossos, els models d'argila i la fabricació. Hem fet un esforç enorme, però finalment ens n'hem sortit.
No crec que amb més temps el cotxe hagués sortit millor, ja que amb un temps reduït, la gent s'ha concentrat més en el projecte i han fet una feina excel·lent. Hem comprovat la dinàmica de conducció i la força d'adherència. Funciona perfectament i visualment el cotxe resulta molt atractiu. Hem apostat per material de qualitat, autèntica fibra de carboni. Des de l'aleró posterior fins a la base del xassís o els miralls exteriors, a tot arreu. També a l'habitacle hem fet servir fibra de carboni fosca i crom fosc i costures de color violeta als seients de pell. Per tot arreu hi ha efectes i el cotxe té bones proporcions. És un disseny ben reeixit. Bona tarda. Gràcies per venir a la presentació de l'Infiniti. Estic molt satisfet amb el resultat final. És la primera vegada que veig el cotxe enllestit. Ha estat un projecte molt especial. La idea va néixer al Saló de l'Automòbil de Ginebra i 6 mesos després ja estava tot a punt gràcies a l'immens treball dels responsables del projecte. Per això m'agrada tant aquest cotxe i trobo que el color i els detalls són fantàstics. M'encanta l'acabat dels seients i la direcció. Aquest cotxe és molt especial per mi i he estat implicat des del principi. És la primera vegada que he tingut l'ocasió de fer una cosa així. I ara que veig que tot s'ha acabat, és una sensació extraordinària.